la metodologia BMS ha servit arreu d'Europa per fer monitoratge de papallones diurnes a molts indrets i molts tipus d'hàbitats determinats. I és una metodologia estàndard que ja fa molts anys que es fa. Aquí a Catalunya, de fet, és el projecte més longeu de tota la Mediterrània, no només de seguiment de papallones, sinó de seguiment de biodiversitat a tot el conjunt de països de la Mediterrània. I ja aquesta és la 27a temporada. Les papallones són bioindicadores tant del clima com dels hàbitats. Del clima, perquè es veuen molt afectades tant per l'escalfament global com per els diferents períodes de sequera i els règims pluviomètrics, i això les fa bones indicadores del canvi climàtic, i per l'hàbitat, perquè es poden veure molt afectades per les alteracions humanes que produïm en el medi natural, siguin per tales, sigui per el propi creixement del bosc o sigui per l'ús de productes químics. Al final, aquests itineraris que hem consolidat aquí, a les vinyes de Recaredo, han permès omplir un buit que teníem a la nostra xarxa, que era el Penedès. Aquesta xarxa doncs, té itineraris per tota Catalunya, aquest any se'n faran aproximadament uns 120, i amb diferents persones voluntàries, i això, i aquí concretament doncs, no en teníem cap. I ara ja són 4 anys, ja serà el quart any de seguiment, cosa que ja permet doncs, començar a estimar tendències.